Si t'haguéssim d'explicar qui som, et diríem que som treballadors públics al servei de 311 municipis. Som els que t'assegurem que puguis viure a casa teva en condicions d'autonomia i benestar. Els que treballem construint carreteres per connectar el territori amb infraestructures segures i dissenyem nous camins sostenibles perquè et desplacis de forma diferent entre poblacions. Som els que t'orientem professionalment i et facilitem les eines perquè procuris accedir al mercat laboral. T'apropem al coneixement, reinventant espais i modernitzant-los perquè mai paris d'aprendre i ho facis de forma dinàmica i interactiva. Som els que et fem descobrir nous paisatges i els conservem perquè puguis gaudir i visitar tot el territori. I els que fem possibles equipaments esportius municipals perquè en el teu dia a dia practiquis hàbits saludables. Som els que coordinem i treballem conjuntament amb les administracions locals perquè puguis fer ús de tots els serveis municipals de qualitat, visquis a un poble o a una gran ciutat. Fem que les coses passin i que siguin reals. Aportem i coordinem la inversió necessària per fer possibles tots aquests projectes i molt més. I et dediquem el nostre esforç, la nostra il·lusió i la nostra empenta perquè siguis un ciutadà de primera. Connectem molt més del que t'imagines.